Som una empresa que fabriquem flexible de dutxa. Portem en el mercat des del 1949 i comercialitzem accessoris de griferia i fontaneria. El sector en aquest moment està molt tirant a la baixa. La competència asiàtica és el que ens ha afectat molt més a nosaltres i també la deslocalització dels fabricants d'aixetes. Tots els fabricants d'aixetes han marxat també cap a països d'un cost baix de mà d'obra. Països com ara Xina, comencen a la Índia. Jo vaig comprar l'empresa a l'any 2003, en la qual me la vaig trobar en un moment molt crític, sobretot pel mercat xinès, no? En un moment que no eren competitius. I jo crec que en aquest moment tenien futur encara, no? Bueno, vam començar el 2003, vam estar 2 anys seguits amb pèrdues, però amb molta il·lusió per fer la reconversió a l'empresa. I el canvi estratègic és de ser fabricant a ser comercialitzar o distribuir productes amb un envàs final, no? Que nosaltres això no sabíem fer, i ara ens estem especialitzant en el tema de blisters, d'embalatge, diguéssim. Hem fet un producte en el qual l'estalvi de l'aigua ve en la combinació a l'aire i a l'aigua, i tenim el millor producte del món. És anticalcari, a més, i tenim una clau en la qual fa fàcil la instal·lació d'aquest producte i la neteja d'aquest producte, i l'allarga la vida. El bo és conèixer el que tu tens des de baix per després poder fer la gestió des de dalt i saber vendre el que tens a casa teva. Si no, és molt difícil vendre. És que ho veig impossible, perquè hi ha gent que sap fer-ho, no? Però no coneixes tècnicament el producte, que jo crec que és una cosa que tens d'aprendre a la teva empresa, justament. L'administració pública ens han ajudat, ens han posat un assessor extern durant 1 any i mig per fer tot el canvi estructural de l'empresa. A més, en aquest moment tenim un ajut econòmic que sobrepassa els 80.000 euros per part de l'administració. Antigament érem una empresa industrial que anaven directament al fabricant, i en aquest moment som una empresa que volem anar a parar al client final. Aquest és el gran èxit que estem aconseguint, anar al client final.